Ara la passada en profunditat, buscant Mojica, de nou el de Cali, fent la centrada, s'avança bé, quin golaç, quin golaç de Nahuel Bustos pel Girona, cobra així el marcador. Quina bona connexió sud-americana a la centrada de Mojica, i Nahuel Bustos cobra el marcador, la parròquia del Girona. Que hagi entrat és que pitja el que li costa posar la pilota. Forta, tensa, i aquí avançant-se, fitxa't, mitja... És que pràcticament d'esperó, eh? D'esperó, sí, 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 fitxa't, eh? Ha estat un autèntic gol com a futbolista. La centrada de Mojica, boníssima per Estoni. Aquesta sí, aquesta sí, gol, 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 gol! Gol del Girona, que fa el segon, dues centrades de Mojica. El segon xut que li surt entre pals. Ara li ha dit, sí. Ara sí, ara... Ara sí que me l'has donat. Ara sí que me l'has donat. Girona... Però fitxa't, com la poses, clar. Aquest jugador, quan el bloqueges, no té tanta facilitat, però és que si el deixa sol, i aquí el que diem, la tècnica d'Estuani rematant és que és impecable. No, no fa falta que salti, però fixa com gira el coll i com li dona la força necessària creuada perquè el porter no pugui aturar.